Ets tu? Qui ets? Sóc jo. Simba. Simba? Però com? Uau! D'on has sortit? Quin gust tornar-te a veure. Però què És passa aquí? increïble! Què fas per aquí? Com que què hi faig i tu què hi fas aquí? Però què hi passa aquí? Timon, aquesta és Nala. És la meva millor amiga. Amiga? Sí. Pumba, acosta-t'hi. Nala, ell és Pumba. Pumba, ell és Nala. És un gran plaer. I és clar que és un plaer. Hola, què tal? Un moment, temps, aviam si ho he entès. La coneixes, et coneix, però ella es vol menjar Pumba. Li trobeu alguna lògica? M'he perdut alguna cosa! Tranquil, Timó. Espera que tothom sàpiga que has estat sempre aquí. I la teva mare. Què pensarà ella? Ella no ho ha de saber. Ningú ho ha de saber. I és clar que sí, tothom pensa que has mort. De debò? Sí, l'Scar ens va explicar lo de l'estampida. Ah, sí? I quina cosa més va dir? Això tant se val, ets viu. I això significa que ara ets el rei. Rei? Nena, em sembla que se t'han creuat els lleons. Rei! Majestat, amb postres dels meus... Deixa. No és postre, és postro. I no ho faci, no és el rei. Oi que no? No, Simba! no sóc el rei. Potser ho hagués estat, però d'això ja fa molt de temps. Aviam si ho he entès. Ets el rei i no ho vas dir? Sóc el de sempre. Però amb poder. Perdoneu, nois, ens podeu deixar soles un moment? El que tinguis que dir ho pots dir davant de tots. Oi, Simba? Serà millor que marxeu. Ens fot fora. I diu que no ha canviat. Timon i Pumba, et cauran bé. Què? Què tens? És com si tu haguessis ressuscitat. No saps el que significa per tots. I per mi Tranquil·la. t'he trobat a faltar. Jo també molt. Això apesta. Ho sento. Tu no, ells. Ell, ella, a soles. I què t'ha de dolent? No t'has adonat. M'oloro lo pitjor. Com? Doncs que aquest parell s'està enamorant. Tornem a ser els dos. La brisa de la nit, la lluna i la foscor. El clàssic romance ha tornat per poder-ho espatllar tot.